què me'l gastaré? Si em compro ballanetes, se'm cauran les dentetes. Si em compro pinyonets, se'm cauran els queixalets. O sigui que em compraré ulles de color rosa com la mort cicatriu. I va passar un mos que li va dir. Rateta, rateta, tu que ets tan boniteta, que podries tenir jo que sóc tan molt malament. A veure, quina veu fas? Buc, buc. No, que no m'agrada aquesta veu. Ai, la tia, la veu. I va passar un mes de cada dia amb la música. I el rata, la teta, tu que ets tan boniqueta, que et volies casar amb mi, jo que sóc tan feliç. A veure, quina veu fas? I-a. No, que si no m'espantaries. I amb aquesta et va passar un gat, patxenda. Rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi. A veure, quina veu fas? Miau, miau. Aquesta sí que és molt dolça.